Dia 6. Resolem problemes de selectivitat. Exercici 6. Uns estudiants de batxillerat han programat un full de càlcul com el de la figura següent, que dona la solució d'un sistema d'equacions compatible determinat, d'una manera automàtica. Apartat A. Escriviu el sistema i comproveu que els valors proposats com a solució són correctes. Apartat B. Quin valor s'hauria de posar al lloc del 2 que està emmarcat de la imatge corresponent a la cel·la E8 perquè el sistema fos incompatible? El primer apartat ens demana que comprovem que aquestes solucions són les solucions d'aquest sistema i, per tant, que l'Excel és correcte. Com ho hem de fer? Simplement substituint les 3 lletres al sistema i comprovar que donin aquests números. Per tant, si la X és 1, la Y és menys 2 i la Z és 3, però en negatiu, si fem això serà 1 menys 4 menys 3, per tant, menys 6. La primera és correcta. Amb la segona continuem. És 1 menys 2 menys 2 per 3. Això serà 1, això serà més 2 i això serà menys 6. Per tant, 3 menys 6 menys 3. La segona també és correcta. I finalment, 2 per 1 més menys 2 més 2 per 3. 2 per 3 és 6. Això és 2 i això és menys 2. Per tant, se'n va i dona 6. La tercera també és correcta. En aquest tercer apartat el que ens demana és que substituïm el 2 per una t i calculem aquest valor perquè el sistema sigui incompatible. Perquè sigui incompatible, el rang de la matriu de coeficients, és a dir, aquest d'aquí, ha de ser 2 i el rang de la matriu ampliada, és a dir, amb els resultats, ha de ser 3. Per tant, comencem per el rang 2. La matriu és aquesta, amb la t aquí, i aquest determinat ha de ser 0 perquè el rang així sigui 2 i vol dir que així una de les 3 és linealment dependent de les altres. Com calculem aquest rang? Col·loquem les dues primeres files a sota i multipliquem les diagonals cap aquí sumades i les diagonals contràries restades. Per tant, 1 menys 1 per t és igual a menys t. 1 per 1 per menys 1 és menys 1 i 2 per 2 per menys 2 és menys 8. I ara li restem menys 1 i 2, per tant 2, menys 2, 1 i 1, per tant, menys 2, i t per 2 per 1, que és més 2t. Això se'n va i, per tant, quedarà menys 2t, i si ho resolem serà menys 3t menys 9. Si això ho igualem a 0, veiem clarament el 9 passar a l'altra banda sumant, i per tant la t serà menys 3. Ara ja hem comprovat, doncs, que el rang és 2 i ara hem de comprovar el rang de la matriu ampliada. Per tant, aquest determinant haurà de donar diferent de 0. Hem afegit aquesta columna aquí i calculem el determinant igual que abans. Comencem a multiplicar les diagonals. Aquesta serà menys 6 i menys 12. I ara li restem les altres diagonals. 12 en positiu, menys 3 i un altre 12 en positiu. Veiem, doncs, que hi ha molts negatius, per tant, això serà menys 24 menys 21, per tant, això dona menys 45. És diferent de 0, per tant, el rang de la matriu ampliada és 3 i el sistema és incompatible. Demà tornem amb les derivades.